bona tarda a tothom, gràcies per la vostra assistència. Jo trobo que és un esforç molt d'agrair, tant a propòsit del que aquí ens ocupa, tant les jornades aquestes que vam celebrar l'any passat a Sitges, com doncs, aquesta mateixa revista, i encara més en concret el número aquest últim, el 40, dedicat tot just a llengües assetjades. En podríem dir també llengües minoritzades, llengües perseguides, llengües proscrites, en podríem dir de moltes maneres, però bé, és un tema prou actual aquest de llengües assetjades. Però repeteixo, un esforç molt d'agrair. Aleshores, a mi que va tocar participar en instàncies de la Laura Savall com a entrevistat, jo ara no faré la repetició del que vaig dir en una entrevista així com molt col·loquial i molt distesa, oi? Amb una rata, en fi, una mica curiosa, però tant se val, i no vulgui pels de rates que no vagi a l'era de les impremtes, que ja s'havia dit. Sinó que el que faré serà parlar-vos molt breument de que aquí ens ocupa, que és la immersió lingüística. Jo ho faré, doncs, oralment, verbalment, col·locant-vos l'editorial que he escrit pel número de primavera de la revista de llengua i literatura Els Marges, que va tot just d'això, de la immersió lingüística, perquè, per desgràcia, torna a ser un tema tan punyent com conflictiu i posat cada cop més altra vegada en perill. Bé, aleshores, raons que avalen la immersió lingüística. Jo crec que, almenys aquí, tots els presents, doncs estem d'acord a favor de les grans raons que de sempre s'han adduït en favor d'això que és la immersió lingüística. Ara, aquestes raons, ara citaré un parell de tres només, a hores d'ara presenten la dificultat que han esdevingut absolutament reversibles. Què vull dir amb això? Primera gran raó, de sempre, del catalanisme històric entorn de la política d'immersió lingüística. Home, és la llengua del poble. Durant el franquisme fèiem campanyes ja, doncs, ensenyament en català, ensenyament del català, és la llengua del poble, en la mesura que, certament, encara llavors una gran massa de la població era catalana, era catalanòfona. Però ja també de fa molt de temps la població, gran part de la població, és, si no bilingüe, en preferència del castellà, ja majoritàriament al·loglota, és a dir, de llengües diferents. Per tant, aquest argument, basat en la realitat natural de segles i segles, s'ha capgirat i ja no podem anar invocant que si el català és la llengua del poble, perquè el poble ja és molt divers. I això ja ho denunciava el Manifest dels Marges, de què ha parlat abans el Magí, del qual d'aquí un any farà 40 ja d'aquella feta. Bé, per tant, aleshores, doncs, continuem fent-nos fort en aquesta raó, però hem de ser conscients que això és una raó fàcilment reversible. També és una raó fàcilment reversible la que hem continuat adduint, sempre a favor de la immersió lingüística, i és que, bé, el català doncs, és la llengua de cohesió, la llengua d'aglutinament d'aquesta nostra societat, cosa que, doncs, bé, doncs, evidentment ja ens la creiem, estem convençuts que és així, però és que, en virtut d'aquesta reversibilitat, també des de, doncs, el món espanyol poden dir que, caram, a través de l'espanyol encara s'aglutina, encara es pot crear més de cohesionament dins la nostra mateixa societat, cada cop més, en fi, llengües diverses, i no cal dir en la mesura també que, doncs, és clar, l'espanyol, doncs, en la mesura que té molta més de massa parlant, assegura en aquest sentit una major cohesió, una major capacitat d'aglutinació i en molts més llocs. Per tant, doncs, aquesta és també una raó, un argument que continua sent nostre, que continuem atuint, però, repeteixo, hem de ser conscients de com són arguments aquests els històrics del catalanisme tradicional fàcilment reversibles. Bé, aleshores, quines altres raons podem atuir a hores d'ara a favor de la immersió lingüística? Doncs jo us diria que hi ha la raó del poder, de l'acte de poder. Això vol dir que, bé, tot
necessita d'una legitimació. I on trobem aleshores la legitimació del poder que justifiqui bé aquesta continuar apostant a...